les dones estem acostumades a superar reptes. Ens hem rebel·lat enfront de comportaments masclistes que atempten contra la nostra dignitat i la nostra llibertat. Hem hagut de fer un esforç extra perquè se'ns valore la nostra competència en el treball. Hem eixit a la llum. Hem conquerit espais socials, culturals, econòmics i polítics. Hem aconseguit la igualtat legal, sí. Però continuem lluitant per la igualtat real. Les dones conjuguem els verbs cuidar, educar, criar o curar en primera persona. I la crisi sanitària ha reafirmat el que ja sabíem, la dependència que la societat té de les dones, tant pel nostre pes en les professions de primera línia com en casa. Per exemple, el 78% del personal de l'àrea de salut de Gandia són sanitàries. Al territori valencià, les treballadores de la neteja són el 93% del total. I a Espanya, més del 90% de les persones que renuncien a treballar fora de casa per cuidar a un familiar són dones. Cap virus ens ha fet parar. Nosaltres no parem. Continuem avançant. Juntes. Per la igualtat.